nosaltres som en Cristian i l'Aimar i avui us anem a presentar el nostre podcast que es diu Camins de Tura. Toca l'episodi 1, que és Juntades de dins, i avui començarem un tema així interessant com és la quimioteràpia i parlarem de la quimioteràpia, com funciona en general i els casos de gent famosa perquè podem saber la seva història i com l'ha afrontat. Primer també anem a parlar una mica sobre com funciona el càncer perquè entengueu una mica els seus tractaments. El càncer principalment es crea quan les cèl·lules es reprodueixen més ràpid de lo normal i això provoca que es creïn les cèl·lules canceroses i que s'estengui per als òrgans i tot això. I això és el que provoca la malaltia. Quan sentim la paraula quimioteràpia, sovint pensem en una imatge dura i trista, però sabem realment què és? La quimioteràpia és senzillament un tractament que ataca les cèl·lules dolentes del nostre cos. Perquè el que passa amb el càncer és que les cèl·lules són petites i rebels i en lloc de multiplicar-se i ampliar-se com ordenadament, ho fan desordenadament i són molt massives. Llavors el que fa la quimioteràpia és buscar justament aquestes cèl·lules que són dolentes pel nostre cos i destruir-les. La quimioteràpia actua sobretot sobre les cèl·lules dolentes, que són les que es divideixen ràpidament i sense control, i el que fa és atacar-les. Hi ha dos tipus, que és la sistemàtica i la localitzada. La sistemàtica és el tractament més fort, ja que ataca totes les cèl·lules, ja siguin com bones, tan dolentes, i el que fa és principalment també eliminar les dolentes, el que hi ha en efectes secundaris, que podria ser, per exemple, la pèrdua de pell. I després està la localitzada, que és la que va directament a l'òrgan on es concentra el càncer, que aquesta seria menys lesiva, ja que va directament al lloc on està el mal. Com ja he dit abans, és com si els medicaments bloquegessin la còpia de les cèl·lules i que no es puguin seguir multiplicant. La quimioteràpia té diversos objectius. Pot tenir l'objectiu de directament eliminar el càncer, en altres reduir el tumor per abans d'una operació o després d'una operació perquè no hagin de quedar restes o qualsevol cosa. I s'ha de dir que la quimioteràpia varia molt en el factor de l'edat. No és el mateix generar una quimioteràpia forta per una persona gran com una persona més jove. Ara anem a parlar de com s'administra. Normalment es fa per via intravenosa, ja sigui per una via al braç o al pit. També hi ha altres possibilitats, com una pastilla o càpsules, que se la pren el pacient a casa. Després pot ser amb una crema, normalment amb càncer de pell, i en injeccions directes al múscul. Aquest tractament es fa en cicles, i això és molt important, perquè es fan com uns cicles de ficar la quimioteràpia durant uns dies o setmanes, però després ve un descans perquè les cèl·lules que són bones es segueixin generant i puguin arribar a fer que la persona es senti bé ella mateixa i que no tingui cap problema de salut per l'efecte de la quimioteràpia. Com ja he dit el meu company, els tractaments poden variar molt segons l'edat i la força de cada persona. La durada pot variar, ja sigui en pocs mesos, anys, setmanes. Normalment són mesos, ja que no és algo fàcil d'erradicar. També depèn molt del tipus de càncer i com reaccionen les cèl·lules de cada persona. I cada sessió pot anar des d'uns minuts fins a unes hores, també segons el medicament i la dosi. També s'ha de dir que la quimioteràpia mai es fa sola, sempre va acompanyada a partir d'un pla global de tractament, tant de cirúrgia com de radioteràpia, quimioteràpia o altres teràpies. Això ho explicarem en altres episodis. Per això, cada pacient és diferent i l'experiència amb la quimioteràpia o qualsevol tractament és diferent, perquè cadascú té la seva edat, el seu nivell de salut i tot això. Però l'objectiu final és curar-se. O millorar la qualitat de vida. Ara anem a parlar dels efectes secundaris, que són els provocats per aquest tipus de tractament que també ataca les cèl·lules bones. Anem primer amb la fatiga o el cansament, que és provocat perquè, com ja hem dit, ataca totes les cèl·lules i afecta els glòbuls vermells, que és el que porta l'oxigen a la sang i això fa que ens sentim més cansats. Un altre serien les nàusees i els vòmits, que això passa recurrentment quan acabes de fer el tractament, ja que et pot obstruir l'estómac i canviar de digestió i per això molta gent ha d'anar al lavabo i tot això. Però hi ha medicaments que ho estan combatint i cada cop és menys recurrent que passi. Ara anem també amb la pèrdua de cabell, ja que
aquest tipus de tractament ataca les cèl·lules capil·lars també, és un altre dels efectes secundaris, i molta gent, abans que se li vagi caient el cabell progressivament, decideix rapar-se, i el bo és que no te quedes calvo, sinó que quan passa el tractament et creix el cabell una altra vegada. Quins altres són els canvis en el gust o la gana, ja que després del tractament has de començar a menjar una mica més diferent, més calmat, i menjar àpats freds si poden ser i en poques quantitats. Un altre dels problemes és a la boca, que provoca mucositat, et seca la gola i petites ferides. Això també és una dificultat bastant gran per la gent que pateix aquest tipus de tractament a l'hora de menjar. Un altre són la baixada de defenses, ja que la quimioteràpia afecta als glòbuls blancs, que són els que ens protegeixen de les malalties, doncs és més probable que augmenti una malaltia ja que tens les defenses baixes per la quimioteràpia. I per últim, el que creiem que és l'efecte secundari més fort és els efectes emocionals i mentals, ja que el càncer i tot el que et provoca et pot estar desanimat, entrar en alguna depressió, tenir ansietat, i això jo crec que és el més dur d'aquest tipus de tractament. Però volem deixar un missatge positiu. Però volem acabar deixant un missatge positiu de que tots aquests efectes al final de cap són temporals, és a dir, no estaràs tota la vida tenint nàusees i vòmits i tot això, ja que és un efecte temporal després de la quimioteràpia que s'ha de passar o intentar combatir-lo, però s'ha de passar. Darrere de cada tractament hi ha històries que poden ser anònimes o de gent més coneguda. I avui parlarem de la gent més coneguda que ha volgut donar visibilitat sobre aquests temes i això ajuda, jo crec, que altra gent que pateix el càncer. Comencem amb el primer cas, que seria Kylie Minogue, que el 2005, una cantant australiana, aquesta, quan era al cim de la seva carrera, que estava fent molts concerts, va patir càncer de mama, li van diagnosticar càncer de mama als 36 anys, llavors va haver de cancel·lar tots els seus concerts que tenia mundialment i va haver de sometre-se a la quimioteràpia. Durant aquells anys va patir la pèrdua de cabell, però en una entrevista va dir una frase molt bonica, que és: vaig descobrir una força que no sabia que tenia. Hi ha dies foscos, sí, però també hi ha moments preciosos enmig de tot això. Després del tractament es va recuperar completament i va tornar més forta que mai a tots els concerts que tenia mundialment. Moltes dones arreu del món diuen que Kylie les va inspirar a fer-se revisions i no rendir-se mai. Us anem a explicar un altre cas del famós actor Robert De Niro, que ha fet pel·lícules com El Padrino o Taxi Driver. Ell va patir l'any 2003 càncer de pròstata i es va sotmetre a la quimio i cirurgia també. Com és habitual en ell, no ho va fer públic, ho portava en silenci i en un moment puntual va dir que sí, que va passar càncer i va dir que aquesta experiència havia sigut una lecció per ell i li ha fet valorar molt bé la vida i la seva família, i és un exemple d'aquestes persones que ho pateixen en silenci però que igualment es veu el coratge interior que tenen. Una de les històries més impactants és la de Shannon Doherty, coneguda com a actriu per sèries o pel·lícules com Sensación de vivir Beverly Hills o Embrujadas. L'any 2015 va anunciar que li havien diagnosticat càncer de mama i en lloc d'amagar-ho o no dir-ho tant, va compartir tot el seu procés per les xarxes socials i anar fent-se fotos i compartir missatges. Això ho feia per donar forces a la gent que estava també patint el càncer. En una d'aquestes publicacions va escriure: vaig perdre el cabell, les pestanyes i les celles, però mai vaig perdre qui soc. La meva batalla em defineix menys que la meva esperança. Tot i que 2 anys després va tornar a afectar el càncer al seu cos, va seguir lluitant amb la mateixa força i va poder superar-ho. Ara us anem a explicar el cas d'Olivia Newton-John, que és una cantant de Grease. Ella va patir càncer de mama i va recaure 3 vegades. Es va sotmetre als tractaments de cirurgia, quimioteràpia i medicina natural i va morir el 2022, però va deixar un gran missatge i va dir que no pots controlar el que passa, però pots controlar com ho vius, i ella va triar viure amb esperança. Jo crec que va ser una gran referència per a gent que havia patit el càncer de mama i això va fer que la gent veiés dins del càncer de mama esperança. Encara que va morir i va patir 3 recaigudes, jo crec que molta altra gent ha passat aquest càncer i
és una llum d'esperança. Totes aquestes històries ens demostren que la quimioteràpia no és que sigui només un tractament, sinó que cadascú l'agafa d'una manera. La pots agafar com una prova de resistència, de fe, d'amor per la vida. I si una cosa ens ensenyen aquestes històries és que la quimioteràpia pot ser dura, però també pot ser l'inici d'una nova etapa. I una etapa on aprens a valorar a la gent que et rodeja i el temps de la nostra vida. Fins aquí el nostre primer episodi de Camins de Cura. Això és un episodi benèfic per recaudar fons. I us deixarem ara el número de compte de l'Associació Esportiva Escolar de l'IES Serra Llarga de Blanes. I cada aportació suma i junts podem donar més vida als dies. Fins aquí el nostre episodi. Moltes gràcies.